comentar-vos que estarem gravant estarem gravant aquesta sessió per tal que es pugui recuperar el nostre canal de YouTube. En primer lloc, volia donar les gràcies a en Carles Agustí, que és director de Desenvolupament de Nodes i de Negoci i de Sostenibilitat del Centre Blockchain de Catalunya. Amb el Centre Blockchain tenim un acord de col·laboració amb el clúster i hem anat fent diverses activitats al voltant del blockchain, de la flexibilitat de la demanda. I en aquest cas, com segurament sou conscients si ens seguiu a xarxes o a la nostra newsletter, des del clúster estem desenvolupant un nou servei de formació i ens sembla molt interessant poder-vos explicar la formació que desenvolupen des del part del Centre Blockchain en relació al blockchain i els objectius de desenvolupament sostenible. En aquest cas, en Carles us farà una breu explicació. A partir d'aquí, si teniu dubtes, us animo a escriure's al xat i res, us farem arribar la presentació i la gravació d'aquest webinar. Carles, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Carla, i moltes gràcies al SEC per l'oportunitat. Si us sembla, compartiré una presentació. Ja em dieu si ho veieu. Sí, es veu bé. Vale. Si vols, perdona, fer pantalla completa. Sí, és el que estic intentant. Ara, crec que Sí, ho heu de veure genial. complet, sí? Doncs vinga, doncs endavant. Moltes gràcies al SEC per l'oportunitat. I breument us passo a situar què és el Centre Blockchain Catalunya per donar una mica de context a l'explicació del projecte que és Blockchain per ODS. El Centre Blockchain de Catalunya, d'entrada, és Cambra de Comerç. Sapigueu, som Cambra de Comerç de Barcelona. I es va crear per la consideració per part de la Cambra de Comerç. Hi va haver, diguem, una unitat de criteri i pensament entre la Cambra de Comerç, el Govern de Catalunya i una sèrie d'experts en tecnologia, blockchain i no blockchain, que tenim al país, en què la blockchain seria clau, o és clau, en aquests anys, en aquests moments que estem de la revolució digital. No només pel que la pròpia blockchain pot aportar, en quant a certificació immutable de dades, seguretat, transparència, confiança en totes les transaccions digitals, traçabilitat, etc., sinó també perquè és una tecnologia transversal i habilitadora d'altres tecnologies. Per exemple, ara estem en un hype important d'intel·ligència artificial. També l'any passat va ser de metaversos. En aquestes dues tecnologies, per posar dos exemples molt actuals, la blockchain hi juga un paper clau. Amb la intel·ligència artificial, certificant i verificant la informació que després surt dels xats GPTs varis i dels motors d'intel·ligència artificial en aquesta fase inicial d'aquesta tecnologia. I en el cas dels metaversos, i de les realitats augmentades, però sobretot dels metaversos en aquest cas, perquè no siguin només experiències d'usuari, que com a experiències d'usuari són molt interessants, però perquè no siguin només experiències d'usuari i s'hi puguin fer dintre transaccions i, per tant, fer congressos i, per tant, que hi hagi empreses i, per tant, que sigui realment un món paral·lel on poder fer negoci, aquestes transaccions requereixen blockchain també. Per tot plegat, totes aquestes institucions van decidir que l'eina havia de ser un centre tecnològic, el Centre Blockchain de Catalunya, amb l'objectiu de l'adopció de la tecnologia blockchain el més ràpidament i massivament possible a Catalunya. De fet, nosaltres en l'explicació, perquè s'entengui, ho comparem, i era una mica la diagnosi inicial que va donar peu a tot això, el que va ser el vapor a finals del 19, principis del 20. Qui va tenir el vapor va poder fer el take-off industrial, la revolució industrial, i encara avui, 100-150 anys després, es veu perfectament quines zones van poder fer-la i quines no. Es detecta amb una simple mirada. Amb la blockchain pot passar el mateix. Qui adopta blockchain pot fer un salt en la transformació digital en la que estem ara i qui no l'adopti quedar-se més enrere.
I entrem ja, fet aquesta situació marc de què és el Centre Blockchain de Catalunya, en el projecte que ens porta aquí, i que és motiu de l'interès conjunt del SEC i del CBCAT, que és Blockchain per ODS. El nom ho indica ja una mica tot. Va de blockchain i va de ODS, d'Objectius de Desenvolupament Sostenible, de sostenibilitat. El projecte neix amb la necessitat de fer alguna cosa conjunta. També hi ha hagut alguna polèmica ja superada, per sort, de si la blockchain era antisostenible perquè tenia un alt consum d'energia, en ser molts els nodes o ordinadors que han d'anar validant coses. Val? Això s'ha superat ja amb les blockchains programables, amb Ethereum. Són blockchains de baix consum, molt baix consum energètic. És un debat superat. Però en el seu moment, i no només per això, doncs vam creure que havíem de desenvolupar un projecte que lligués amb dues coses. D'una banda, la tecnologia i de l'altra, els ODS. Òbviament és blockchain, però parlem d'un projecte, com veureu, amplament tecnològic. Al final és tecnologia i sostenibilitat que incorpori blockchain, que al final és un accessori transversal a qualsevol projecte tecnològic que fem. La manera més fàcil d'explicar el projecte és amb les seves diferents fases i amb exemples, amb resultats concrets. I això és el que us he preparat, diguem, no? D'entrada, un repàs de les diferents fases necessàries per desenvolupar el projecte i de l'altre, alguns exemples d'alguns projectes, d'alguns BPRODs, d'alguns reptes que ja hem fet. Amb l'exemple de quin era el repte i quins han estat els resultats, doncs ho entendreu millor. Val? Per tant, es requereixen aquestes 8 fases, amb diferents subfases. El primer és un partner, és algú interessat en fer un projecte blockchain per ODS. És per això que us hem convidat avui a totes les empreses de l'àmbit del SEC. Aquí esteu alguns de la banda de blockchain, la majoria de la banda d'energia, i per això us hem convocat, perquè, com després també reiteraré, tenim molt interès, no n'hem fet cap encara, i tenim molt interès a fer un blockchain per ODS d'energia. Que de reptes n'hi ha segur a resoldre. En tot cas, pas a pas. Si volem fer un blockchain per ODS, què necessitem? Un partner. Nosaltres, Centre Blockchain de Catalunya, actuem com a organitzador, proveïdor del software, dinamitzadors, etc del repte, però necessitem algú que posi aquesta necessitat, aquest repte, sobre la taula. En aquest cas, un partner ja el tenim, que és el SEC, i ens faltaria ara una empresa o dues empreses que financin, després us parlaré també de pressupost, que financin i participin, tinguin interès en el projecte. Una segona necessitat, un cop tenim ja el partner, és definir el repte. Quina és la problemàtica que volem resoldre? Aquí segur que n'hi ha moltes. Qualsevol problemàtica que tingueu a la vostra empresa, qualsevol interrogant que ens apareix des de fa mesos o que tenim allà fixat, és resoluble amb aquest projecte. Per tant, no és un projecte només per participar, sinó que realment resol un problema real d'una empresa o d'un sector. Per tant, hauríem d'identificar quin és el repte. Al principi, comencem amb papers una mica llargs, segurament, per definir el repte, però al final hem d'acabar amb una frase. Un repte és una frase, perquè els participants puguin entendre i enfocar directament cap a on han d'anar. Això és un procés de dies, no diré de setmanes, de dies, de reflexió interna, de quin és aquest problema que podem posar sobre la taula, i nosaltres us ajudem a acabar-lo deixant en una frase que és com s'entén. En el cas de... Estem a fase 1 i 2, ens hem trobat empreses que contracten un servei de blockchain per ODS, més per la banda de màrqueting que no de la solució. I després acaben encantats amb la solució.
Però és veritat que el benefici va per les dues bandes. Els reptes blockchain per ODS, en haver la Cambra de Comerç per darrere, la Generalitat que col·labora, doncs tenen un ressò important. Quan iniciem un repte, es fa nota de premsa, corre la nota de premsa, algun article, alguna notícia, xarxes socials... Vull dir, dona relleu a l'empresa en qüestió. Després hi ha una cerimònia final, durant el procés hi va havent coses també, hi ha una cerimònia final que se li dona un cert relleu institucional, assisteix si no un conseller, un director general o diversos, o l'alcalde o alcaldessa d'un lloc, és on es donen els premis, i hi ha un relleu que dona ressò també a l'empresa en qüestió. Fins al punt, com us comentava, que en algun cas, molt inicial, tampoc diré el nom, no ve el cas, ens ho agafaven més per una banda de màrqueting que no per la banda de la solució, perquè volien ser coneguts en un entorn que no eren prou coneguts, no sé què. I després, en aquests casos, sempre acaben més encantats amb la solució bueno, amb el màrqueting també, però els hi sorprèn la capacitat que hi ha de generació de solució en aquest repte cocreatiu. En tot cas, definir el repte. Val? Estem, això sí, en un repte cocreatiu, com ara veureu. Un cop tenim partner i repte, ja podem fer la crida, la call. La crida normalment va bastant enfocada a estudiants universitaris d'últim curs. Estudiants universitaris ja capacitats, que estan acabant la carrera, o de màster, o que acaben d'acabar la carrera. És el perfil clàssic. Això no vol dir que només hagin de ser estudiants, no. Rebem també participants, gent interessada de totes les edats, i òbviament ho acceptem. Però és veritat que ho enfoquem a col·laboracions amb diverses universitats que ho difonen entre els seus diferents graus i, per tant, ens arriben sobretot alumnes universitaris capacitats de darrer grau o de màster. La crida dura aproximadament un mes, perquè s'ha de fer artesanal, segons com, universitat per universitat, facultat per facultat, segons quin és el repte, enfocar cap a unes disciplines o cap a d'altres, requereix una certa feina, i per això més o menys un mes fins que tenim un gruix de participants suficient. Hem de comptar que, com en qualsevol projecte, tindrem baixes. Nosaltres ens curem en salut, 20-25% de baixes. Per tant, si necessitem un mínim de 20 persones, doncs en necessitem 30. Per si 10 es donen de baixa, anar coberts igual. Per tant, donem un temps a aquesta call per tenir un gruix, veure les disciplines que hi ha i que hi hagi prou potencial per desenvolupar el projecte. Un cop ja tenim partner, repte i un gruix de 20-30 estudiants, passem a definir els equips i l'equip tutor. Més o menys els fem entre 4 i 6 participants. L'ideal és que hi hagi almenys mínim 3 equips participants, ideal 4, 5 està bé, 6 està bé, a partir de 6 ja comença a ser complex. Per tant, estem parlant d'entre 15-30 participants, és l'ideal, amb el coixí que us he comentat per si hi ha baixes. Els equips els fem multidisciplinars, això és molt important. O sigui, quan estem parlant d'un projecte de tecnologia, no vol dir que tothom hagi de ser tecnòleg o que tothom hagi de saber de blockchain. Pot haver de tot, i de fet se'ns apunta de tot. Historiadors, economistes, advocats, biòlegs, també depèn de la disciplina, apareixen els experts en aquesta disciplina. Per exemple, ara n'hem fet un parell de l'ODS 14, de medi marí, i més o menys teníem, jo diria la majoria eren especialistes en medi marí, i l'altre terç era tecnòleg. I es va distribuint sol segons els reptes. És molt important aquesta multidisciplinarietat. O sigui, si féssim equips només d'experts en blockchain o tecnòlegs, la solució seria molt pobra. Segurament aprofundirien molt en la part tecnològica i la desenvoluparien molt, però no en tindrien ni idea d'energia o ni idea de mar i la solució seria pobra. Al revés passa el mateix. Si fiquem 5 experts d'energia no tecnòlegs, doncs ens sortirà un repte coix.
Per tant, el que procurem és fer equips multidisciplinars, de diferents disciplines. Que hi hagi el tecnòleg, però també l'advocat, però també l'expert en energia, però també l'altre. I de diferents universitats. En el cas de gent que ve en grup, els deixem anar de dos en dos. Això sí, fins a dos acceptem que vagin, encara que siguin de la mateixa universitat i de la mateixa disciplina, llavors els hi posarem 3 o 4 totalment diferents. Paral·lelament a la definició dels equips, es defineix l'equip tutor, que acompanyarà de la manera que us diré després tot el procés. L'equip tutor està composat per una persona de cada institució participant, mínim una persona. En el cas del centre blockchain en posem 2 de tutors. Un expert en la banda de blockchain i l'altre expert en la banda de sostenibilitat. Llavors, per exemple, si d'aquí en surt un repte, el SEC segur tindria un tutor, mínim un tutor, i després l'empresa que financi el repte, que contracti el repte, tindria un altre tutor. Si el SEC vol tenir 2 tutors o l'empresa vol tenir 2 tutors, doncs cap problema. Mínim 1, màxim 2. Per tant, acabem amb un equip tutor d'entre 4 a 6 tutors que acompanyen els equips participants en tot el repte. El canal que fem servir és Discord. A Discord, la majoria i sobretot aquestes generacions, doncs tots tenen Discord. Al canal ensenyem com va i ens permet crear un entorn Discord amb un canal per cada equip, un canal general d'informació, un canal de tutors i així ho tenim allà tot concentrat. D'acord? Un cop tenim tot això, ja podem fer el kick-off. El kick-off és una reunió en la qual se'ls explica el què de tot plegat i és una formació, sobretot, en 3 aspectes. Diria 4 aspectes. El primer és el funcionament de tot plegat. On sou, què ve ara, què heu de fer, què no heu de fer. El segon és sobre el propi repte. Quin és el repte? Això va a càrrec de l'empresa, diguem, que explica per què ha posat aquest repte i quina és la problemàtica que té. Franges de mitja hora, més o menys. El tercer seria blockchain, una formació de mitja hora en blockchain bàsica. I el quart, amb ODS i sostenibilitat. Què són els ODS? Què és la sostenibilitat? Per tant, agafant totes les vessants del projecte. Això és el kick-off. Kick-off / formació. I a partir d'aquí ja s'inicia la fase cocreativa. La fase cocreativa dura entre 1 i 2 mesos. També depèn del repte, de les situacions, de les circumstàncies. En principi, ara estem treballant amb duracions aproximades a 1 mes. Prorrogables una setmana, no acaben demanant i prorrogues, no hi ha problema. 2 mesos en alguns casos s'ha fet llarg. Per tant, estem treballant amb 1 mes. Això vol dir que des del kick-off, 1 mes per fer cada equip la seva proposta, que és la millor solució possible al repte proposat, incorporant d'alguna manera tecnologia blockchain. Feta la formació, estem en la fase de cocreació. És Open Innovation, això, innovació oberta. Per tant, la metodologia és lliure. Cada equip s'organitza com vol i fa el que vol. Això sí, té l'equip tutor ajudant-lo en tot el procés. De quines maneres ajuda l'equip tutor? Bàsicament de 3 maneres. La primera és, a través del canal de Discord, hi ha una connexió 24/7 en la qual els equips poden anar preguntant. Van fent preguntes, cadascú al seu canal, els tutors estem a tots els canals, els equips només al seu canal i al canal general, i per tant, en el canal de l'equip poden anar preguntant tant dubtes de procediment com de contingut, òbviament, i els tutors anem responent. Per tant, hi ha una connexió permanent, com un xat d'aquests tutorial que et surten algunes webs, però eficaç en aquest cas, i anem responent. La segona manera és que cada dimecres, dic dimecres perquè acostumem a fer-ho dimecres, però és igual, un dia a la setmana hi ha una reunió de repàs amb cada equip. Reunions ràpides, o sigui, de 9 a 10, reunions de 10 minuts
Primer amb l'equip 1, després l'equip 2, després l'equip... Bàsicament per veure com estan, que tots es connecten, que tots estan actius, quins dubtes tenen, una cosa més face-to-face, que no el Discord, per veure on són i ajudar-los. I la tercera possibilitat que tenen és demanar una reunió específica fora dels 10 minuts aquests setmanals i de la duració que sigui necessària amb tot l'equip tutor. Llavors es munta una reunió de l'equip X amb tot l'equip tutor de la duració que sigui oportuna i necessària per resoldre tots els seus dubtes. Per tant, van intensament acompanyats, tot i que la metodologia és lliure. El canal és Discord per la comunicació oficial del repte. Ara bé, ells es poden comunicar com vulguin. El normal és que creïn grup de WhatsApp, perquè tots estem més avasats al WhatsApp, el Discord t'oblides, ara no l'he consultat, ara no sé què. Els equips es creen grups de WhatsApp, treballen per WhatsApp, de la manera que ells creguin oportuna, mail, WhatsApp, etc. Però per comunicar-se amb l'equip tutor o les informacions del repte, tot estarà al Discord. És el canal oficial. Poden treballar per on vulguin, però el canal oficial és Discord. Així va passant un mes o 5 setmanes, amb una reunió setmanal, els que demanen reunió específica, i pel Discord anar preguntant i anar fent, i més o menys des de l'equip tutor ja anem detectant qui va bé, qui no va bé, si hi ha alguna baixa, mirem de substituir-la, o l'equip queda amb un menys, ja ho hem previst, no passa res. I arribem al final de la fase cocreativa, d'aquestes 4-5 setmanes. Llavors, el que hi ha és una presentació davant de jurat. Més o menys una setmana després, posem que el dia 30 s'acaba la fase cocreativa, doncs més o menys al voltant del dia 7 o 6 o 7 del següent mes, es trobaran una presentació davant jurat. El dia 30 han de lliurar la seva solució, amb els documents que ells creguin oportuns i en els formats que ells creguin oportuns. Els tutors, els membres del jurat, que acostumen a ser similars als tutors, tenen aquesta setmana per mirar la documentació i al cap d'una setmana es produeix una sessió davant jurat en la qual cada equip té 30 minuts per presentar la seva solució. Hi ha una reunió online en la qual, amb el format també que ells creguin oportú, format o formats, tenen aquests 22-23 minuts per després deixar algun espai a preguntes del jurat, una presentació, com qualsevol TFM o el que sigui, davant de jurat. Llavors el jurat delibera. Si la deliberació és relativament senzilla, el jurat ja deliberem en aquella mateixa sessió, ens quedem una estona i deliberem, i si no, doncs els dies que sigui necessari, o votació, o el que sigui. En alguns casos ha sigut fàcil, perquè hi ha algun grup que destaca més. En altres, com per exemple aquests 2 últims reptes, ens ha costat molt. I hem hagut d'arribar a votació, inclús del jurat, etc. Ja tenim, per tant, tot fet, tenim la solució guanyadora. Llavors el que es fa és una cerimònia final. Una cerimònia final presencial, en algun espai emblemàtic. Això procurem encabir-ho dins d'esdeveniments que ja es fan, dins de congressos. Podria ser qualsevol acte del SEC, qualsevol esmorzar, dinar, acte, assemblea d'aquestes que no pareu d'organitzar el SEC, podria ser perfectament aquí dintre. Les darreres les vam fer dins d'un esdeveniment tecnològic de la Cambra de Comerç, l'Inspirat per Digitalitzar-te, que era al recinte modernista de Sant Pau, per tant tot acompanyava, també l'entorn, etc. Ens ho encabim dins d'un congrés que tingui sentit, o es pot fer ad hoc, passa que llavors assisteixen només els estudiants, etc. En vam fer una al Metavers, també, que va estar prou bé, amb una sala universitària al propi Metavers, i tothom allà dintre del Metavers, i procurem donar-li un cert relleu. Si hi ha hagut algun municipi o alguna cosa implicada, doncs ve l'alcalde, venen les autoritats, ve representació de la Generalitat, de la Cambra de Comerç, i és un acte, una cerimònia final de cert relleu que acostuma a tenir un ressò mediàtic en el sector segur. Per exemple, en aquest cas, sector energètic, sector tecnològic segur, molt ressò, i en la premsa generalista depèn.
En algun cas també surt. Depèn de si la universitat ha aportat, no ha aportat. Recordo en aquest darrer, el Diari de Girona ens va treure bastant perquè una de les guanyadores era de la Universitat de Girona. Bueno, això ja depèn de cada espai. Val? I llavors, en aquesta cerimònia final, es diu qui és l'equip guanyador i es dona un reconeixement a tots els equips, tots els participants. Ells no saben qui ha guanyat, ningú sap qui ha guanyat fins a la cerimònia final. Allà es dona un reconeixement a tots els participants, certificat, que poden fer servir, òbviament, per currículum, pel que sigui. Algunes universitats intentem que donin crèdits amb això. I a l'equip guanyador se li dona un premi. Un premi és una altra cosa que forma part de la contractació també. Hi ha de tot tipus. Hem fet servir aparells tecnològics, o sigui, Oculus. Les Oculus han estat un premi recurrent d'aquests reptes, o experiències. Per exemple, un d'aquests marins va regalar una experiència submarina, un curs de submarinisme. Una altra empresa era una visita guiada per veure tots els processos a la seva fàbrica i al final sortien amb un lot de productes. Hi ha diverses opcions de premi, hi ha un premi. Jo crec que el premi no és el més important, o sigui, això no s'ha de participar per aconseguir unes Oculus. Les Oculus són una cosa xula que et toca si guanyes, però t'endús molta més cosa. T'endús expertesa, aprens, networking, et formes, etc. Acabades les fases, el procés ja l'heu vist, és tot aquest. Un blockchain per ODS és tot això, funciona d'aquesta manera. I passem ara, abans de veure els exemples, una mica els beneficis que se'n treu. Què porta a algú a inscriure's a un repte blockchain per ODS? En el cas dels participants, evidentment, experiència, formació, et formes molt en matèries que potser no domines, on la que domines aprofundeixes i te'n toquen de noves. Per exemple, si no ets de la banda tecnològica, acabes aprenent blockchain segur. Si no ets de la banda energètica, acabes aprenent energia. Coneixes gent, visibilitat, de la mateixa manera que hi ha ressò mediàtic per les empreses i és pels participants, un networking important, oportunitats, que poden ser inclús models de negoci. Alguna d'aquestes solucions han acabat sent models de negoci i amb el mateix equip o diferents equips que s'han barrejat o que sigui. I després, més a nivell pràctic, el premi. També visibilitza talent, això. Ho veurem ara amb les empreses. És un projecte d'aixecament de talent. Els estudiants o participants més destacats o que lideren els grups es detecten de manera relativament senzilla amb el pas dels dies, han estat tants dies en contacte i, per tant, t'exposes també a empreses, a visibilitat, etc. I com a participant pots acabar contractat. De fet, en la majoria de reptes, i dic la majoria, amb coneixement de causa, en més del 50% de reptes, l'empresa acaba contractant algun dels participants per desplegar la solució guanyadora, una altra, o el que sigui. I el premi, com deia, que ja us he comentat, que a nivell més pràctic, però també és un incentiu. Les empreses, si contracteu això, què en traieu? Comentava abans, màrqueting i coneixement, bàsicament és això. Visibilitat per la banda de màrqueting. Això, com us comentava, de fet, un dels primers reptes que vam fer, l'empresa ens va contactar crec que això em donarà visibilitat, crec que no sóc prou conegut a la meva ciutat i això em permetrà donar-me a conèixer. Nosaltres encantats, d'acord, però això no va només de màrqueting, ens has de dir un problema i tal, ja us el diré. Ens van dir una problemàtica i van acabar encantats amb la solució per la problemàtica. I després va venir de regal si eren més coneguts o no. Però en tot cas, màrqueting, sí, visibilitat, marca d'empresa, perquè tenen un cert ressò aquests reptes. Coneixement, òbviament l'empresa, i sobretot a través dels seus tutors. Per això és bo que hi hagi potser no només un, sinó un parell de tutors de l'empresa, de la banda d'innovació o de la banda que sigui, perquè realment adquireixes coneixement. Et sorprèn la capacitat dels participants de generar solucions
que tu aprens i interioritzes tant per benefici propi com de l'empresa. Després, les pròpies solucions. Les pròpies solucions, hi ha hagut reptes de tot, reptes amb solucions més modestes i d'altres que han depassat de molt el que l'empresa esperava, no? I els han acabat contractant. No? O sigui, tu tens aquí és important, per tant, la fase 1, la 2, que dèiem, el repte. És important situar no qualsevol cosa, perquè sí, sinó intentar situar com a repte una problemàtica real de l'empresa, perquè després tens una solució que t'ho arregla, val? I que potser si has d'externalitzar aquesta solució sense passar per aquest repte, et surt moltíssim més cara. Val? I talent, com dèiem, per l'altra banda. L'empresa detecta talent, i sempre hi ha el que lidera un grup, i en veus 2 o 3 o 4 que destaquen, que són molt bons i que entren a mercat directament a l'empresa contractant o a la que sigui. Per tant, també pots captar talent. I passo ara als exemples. Val? Tinc aquí algunes caràtules, a vegades són més informatives, a vegades és simplement caràtula. Us passo els exemples perquè amb l'exemple és com millor es veu. El procés ja l'heu vist, l'esquelet de com funciona això, l'esquelet ja l'heu vist, farà falta una mica la xitxa. No? Us he posat alguns exemples, val? Per exemple, dels més destacats, òbviament. Aquest repte el vam fer amb IPRA, amb la farmacèutica de Girona, d'Amer, que en aquells moments estaven involucrats amb la creació de la vacuna de Covid. Sabeu que IPRA us sonarà, que és l'empresa catalana que ha creat una vacuna de Covid. Ara és molt coneguda, en aquell moment no era coneguda, i per motius de confidencialitat no ens podien dir que estaven en aquest procés, però el repte, de fet, formava part d'aquest procés. I ens van posar sobre la taula si blockchain podria resoldre el 100% de fiabilitat en la traçabilitat de les mostres de sang, bàsicament de sang. En el moment ens pot sorprendre, però això a qualsevol lloc. En el moment en què hi ha manipulació humana, ja no tens el 100% de fiabilitat de la mostra. Hi pot haver l'error humà, de posar l'etiqueta on no toca o la proveta amb el lloc que no és. Com blockchain, a través de codis, QRs, etc., podia garantir aquesta traçabilitat. Les solucions van ser molt bones i, de fet, va ser un dels exemples que es van quedar bona part de l'equip guanyador per implementar la solució. Un altre exemple, i aquí veiem una frase aquí baix, que és el repte. Abans us deia, el repte no ha de ser... Potser al principi és un document de 3-4 fulls reflexionant, però al final ha de ser una frase. En aquest cas, un d'aigua que vam fer amb el Consorci d'Aigües de la Costa Brava, vam definir aquest repte, que la implementació de la tecnologia blockchain a l'operació de la planta pilot de purificació d'aigua regenerada destinada a la recàrrega d'aqüífers d'abastament per a la fiabilitat en la lectura i processament de la informació. Traduït, això vol dir que a l'Alt Empordà és una comarca, segurament alguns coneixereu, amb molta sequera. Malgrat té mar i no sembla que hagi de ser, està molt al nord, no sembla que hagi de ser amb problemes de sequera, però el té. De fet, és una comarca ja amb restriccions des de fa mesos. En canvi, té una capacitat d'emmagatzematge d'aigua en aqüífer important. Té molta aigua subterrània en aqüífer. El procés de purificació, de depuració d'aquesta aigua, genera dubtes a la població. Si ve de l'aqüífer ja no la volen, no, això aquí, això no vull regar, no la vull consumir, no vull... I volien, amb blockchain, la traçabilitat que permet blockchain i la transparentació de la dada, generar confiança i generar fiabilitat. I aquesta era la proposta. Els grups, els equips, van generar tot un procés de traçabilitat de cada pas de la depuració de l'aigua, que incorporava dades que eren transparents i que, a més, van incorporar com a valor afegit un tema de sensors que anaven saltant si hi ha massa sal, si hi ha massa no sé què. I amb això es va aconseguir incrementar la confiança de la població perquè es pot comprovar en qualsevol moment les dades. Va incrementar, doncs, la confiança de la població
en el consum d'aquesta aigua. En aquest cas, els participants, més que res, em sap greu perquè he posat un slide que no surt realment qui organitzava, que és el Consorci d'Aigües de la Costa Brava, però en aquest cas se'ns hi va unir a l'ICRA, que és l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, que es van interessar, Clean Rivers Hub, també, que és un altre clúster, i les 3 universitats. Aquest era una mica el pool en aquest challenge. Un altre que vam fer amb una empresa americana que va aterrar per aquí, interessada a fer coses de blockchain, sostenibilitat i tal, que era BSB, vam organitzar una de descarbonització. I el tema era calcular la capacitat d'absorció de CO2 per part d'una determinada zona arbrada. Sempre es diu, sabeu, que les plantes, els arbres, absorbeixen CO2, per això plantar arbres és bo per la lluita contra el canvi climàtic, absorbeixes CO2, però la dada en si doncs, no és molt coneguda. Llavors, calcular quina capacitat d'absorció de CO2 té una determinada zona arbrada, i aquí la blockchain, a banda de certificar la dada, el que feia també hi havia un tema de monetització, de tokenització, que es diu en termes de blockchain, que creava incentiu. Tu podies, segons el número de captura de CO2 que havies aconseguit, que puguis bescanviar-ho per monedes. Per tokens que són intercanviables a moneda normal. Aquest va ser aquest repte. Va generar 2 solucions, que aquí, aquest potser de solucions, el nivell de les solucions va ser més justet, però els 2 equips guanyadors es van juntar i van crear un model de negoci, que avui en dia és una empresa que funciona. Per tant, també va tenir una sortida interessant. Un altre és un que hem acabat recentment, un altre exemple, que és aquest projecte C2C, lligat a l'ODS 14. C2C és un projecte europeu que ens va contractar per fer un challenge d'aquest tipus i que el que pretenia era traçabilitat, teniu també aquí, entre cometes, el que era el repte, traçabilitat del producte marí, del mar a la forquilla, diguem. Marí i no marí, també de piscifactories. De manera que el consumidor, el repte era com el consumidor pot identificar la qualitat de l'aliment. I aquí les solucions passaven per apps, per QRs, etc., a través dels quals tu pots identificar que aquest peix s'ha pescat aquí, ha anat a aquella llotja, ha estat tractat no sé on, s'ha venut a la botiga tal, i això et certifica una qualitat X. Doncs aquest ha anat també molt bé, hi ha hagut solucions realment importants i el projecte europeu aquest s'ha endut solucions interessants. Un altre que hem fet, també d'ODS 14, és com el que us he explicat de capacitat d'absorció, però ara marina. Igual que les plantes terrestres tenen capacitat d'absorció de CO2, les plantes marines també la tenen i és superior inclús, que és un factor bastant desconegut. Els camps de posidònia que hi ha i altres plantes tenen una alta capacitat d'absorció de CO2. Doncs mesurar i afavorir això. Com mesurar i afavorir aquesta captació de CO2. I a partir d'aquí, solucions de tot tipus, etc. Aquí ens hi va acompanyar la contractació ve de la Càtedra d'Economia Blava de la Universitat de Barcelona i ens hi acompanyava l'empresa Tecnoambiente, a part de nosaltres. També hi ha hagut unes solucions, etc. I, arribem avui. Quin interès hi ha fer-ne una amb vosaltres, així de clar, amb el SEC i algú que patrocini o algú que posi el repte sobre la taula d'acord amb el SEC o d'interès propi per poder desenvolupar un repte blockchain per ODS en l'ODS 7 d'energia o amb energia, molt en general. Torno a dir aquí una cosa, els reptes són de blockchain, és només blockchain? No, la blockchain és un component més. Sí que exigim que les solucions incorporin blockchain. La blockchain pot ser la certificació de la dada, la traçabilitat, pot ser objecte central del projecte o més col·lateral. Vull dir amb això que és tecnologia i energia incorporant blockchain. Però és tecnologia, sobretot. Doncs qualsevol empresa dels que esteu aquí que detecteu una problemàtica que no teniu resolta o a través de l'equip d'innovació, el que sigui, hi ha uns reptes ja per allà dintre, poseu-los aquí. Poseu-los aquí i descobrireu una metodologia molt maca
amb la qual treballeu amb universitat, empresa, experts, incorporareu blockchain, incorporareu tecnologia i sortiran unes solucions que us poden ajudar. No es pot garantir que aquella solució sigui la panacea pel vostre problema, però sí, en la majoria de casos ha servit de molt, o de manera directa o inspirativa, diguem. Val? Llavors, bueno, una de les preguntes que sortirà i que m'avanço. I què costa això? Estem parlant aquí de que si contractar, si no sé què, si no sé quantos. No és un preu elevat, òbviament. Nosaltres som Cambra de Comerç de Barcelona. Volem que això passi. No volem fer negoci amb això. Fins al punt que nosaltres posem el 50% del cost del projecte. Val? Un cost de tot això, tenint en compte que dura 2 mesos bons i que són unes quantes hores de dedicació de més d'una persona, el software, etc, és de 15.000 euros. Val? Però nosaltres posem la meitat. Per tant, això es redueix a 7.500 euros. Nosaltres posem la meitat i organitzem, nosaltres vull dir el Centre Blockchain Catalunya, i ens encarreguem de tot, de l'organització, l'empresa simplement ens acompanya, i el SEC en aquest cas també ens acompanyaria, a l'equip tutor, en la direcció de governança de tot el repte, per suposat. Però el gruix, la feina, les hores, les posem nosaltres, posem el 50% del pressupost i, per tant, demanem un pressupost de 7.500 euros per completar aquests 15.000 per poder fer el repte. Que aquí ja queda en mans del SEC si això és una empresa sola, poden ser 2 o pot haver simplement patrocinis i és el SEC qui organitza. En fi, també pot ser que el SEC sigui, el partner sigui el SEC, patrocinat o recursos propis o amb algun patrocini d'una o dues empreses o que l'empresa sigui qui contracta. Això hi ha diverses fórmules que hi podem arribar. I fins aquí la presentació, que bàsicament ha sigut, recordo, un context de què és el Centre Blockchain Catalunya. Després us he explicat l'esquelet del repte, com funcionen les diferents fases, els beneficis que té tant pels participants com per les empreses i, finalment, uns quants exemples d'experiències d'aquest tipus que ja hem fet. I a partir d'aquí, doncs, a la vostra disposició per qualsevol cosa. No sé si les preguntes van per xat, Carla, o són per aquí directament, o com ho feu això? Tu mateixa. Perfecte. No, en primer lloc, donar-te les gràcies per tota l'explicació. Jo crec que ha quedat molt clar. Si algú té algun comentari, veig que l'Helena ens ha comentat: bon dia, entenc que aquest blockchain està focalitzat només en el sector energètic, és així? Es preveuen altres temàtiques sectors? Gràcies. Clar, m'avanço, com a clúster de l'energia sí que ens interessaria que fos un repte que tingués a veure amb l'energia. Nosaltres, com a clúster, ja sabeu que toquem a nivell de temes de mobilitat sostenible, energies renovables, edificació, indústria, digitalització i smart grids. Jo, començant el webinar, us he comentat que havíem fet alguna jornada amb el Centre Blockchain tocant flexibilitat. Se'm ve al cap algun projecte que tenim de comunitats energètiques que també incorpora blockchain. Vull dir que, ja ho ha dit el Carles, el tema energia és molt ampli, però si ho vols comentar. Sí. No, bàsicament, a veure, repetiré una mica el mateix que ha dit la Carla. O sigui, si estem aquí és perquè tenim un alt interès a fer, a organitzar un repte d'aquests al sector energètic. Perquè és un sector que nosaltres hem treballat. De fet, tenim un node que en diem una subseu d'energia sostenible. Estem treballant coses de comunitats energètiques, com el SEC sap. Som del SEC. Participem amb les vostres dinàmiques i tenim molt interès perquè no n'hem fet cap. N'hem fet d'ODS 3, n'hem fet d'ODS 14, n'hem fet d'ODS 8. De l'ODS 7, energia, no n'hem fet cap, però no per l'ODS 7, sinó per energia. Pel tema energètic, el SEC té el mateix interès i, per tant, l'interès és trobar aquí ara que a partir d'aquesta sessió, doncs, algú de vosaltres, alguna de les empreses s'interessi juntament amb el SEC contractar aquest servei i fer-ho conjuntament. Ara bé, també responent a l'Helena, i fora del marc estricte d'aquí, si hi ha interès a fer un blockchain per ODS que no és d'energia, clar, aquí estem per fer un d'energia, però òbviament estem oberts. Ens podeu contactar i farem un bé per ODS que no sigui d'energia.
però l'interès de la sessió és enfocat a energia. I els que no ens contacteu, no ara per aquí, sinó per l'altra banda, i ja n'organitzarem una altra que no sigui d'energia. Perfecte. Si voleu, després us puc posar en contacte, donat que s'ha D'acord. registrat l'Helena. Sí. No sé si hi ha algú més que vulgui fer algun comentari, ja sigui al xat o de viva veu, dic perquè amb la gent que som, si algú volgués intervenir. Com ha dit el Carles, ho dic per la part de més de, no, d'empresa o d'entitat que ajudi a que el repte sigui possible. Des del clúster ja veuríem com ho vehicularíem, però estaríem oberts a que fos més una entitat, sempre i quan el repte fos comú i no hi hagués inconvenient en què hi hagués més una entitat darrere. Ho dic perquè si això pogués ajudar no seria un inconvenient. Dubtes, preguntes? No n'hi ha cap? Doncs sembla que ha quedat tot molt clar. Només Millor. comentar-vos que us facilitarem la gravació d'aquest webinar i la presentació que ha estat fent servir el Carles i que si teniu qualsevol altre dubte ens podeu contactar per correu electrònic o per telèfon. I moltes gràcies per assistir. Moltes gràcies a tots i totes i al SEC. Seguim en contacte i esperem doncs, poder iniciar aquest projecte amb tots vosaltres.